campanya de vacunació a Andorra contra la Covid-19. Totes les persones més grans de 16 anys podeu inscriure-us de manera voluntària per rebre el vaccí contra la Covid-19 que el govern proporcionarà de manera gratuïta. Les vacunes s'administraran els mesos vinents per grups poblacionals segons col·lectiu de risc i grups d'edat. Com m'hi puc inscriure? Entreu al web govern.ad/preinscripció i seguiu els passos que us indicarà aquesta plataforma. Necessitareu el vostre número de cens i un número de telèfon mòbil. També podeu trucar al 775019 i fer el registre telefònicament. Quan em vacunaran? La campanya de vacunació està prevista en 4 fases. Les autoritats sanitàries contactaran amb vosaltres uns dies abans per informar-vos del dia i l'hora d'administració de la vacuna segons el grup del qual formeu part. Vacuna't, per tu, per tothom. Junts som grans. Govern d'Andorra.